Bon dia a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Segurament, si em seguiu al canal regularment, els vídeos que pujo cada setmana, ara mateix us deveu estar adonant que tinc una pinta una mica diferent que a l'últim vídeo que vaig pujar la setmana passada. En concret, la diferència més visible és que m'he tallat el cabell, no? Tinc el cabell molt més curt ara mateix que no pas el tenia fa una setmana. Us deixaré per aquí la portada del vídeo que vaig pujar la setmana passada perquè pugueu comparar la diferència. A més, si us poso per aquí les miniatures dels vídeos de l'últim mes o mes i mig, veureu que a cada una tinc un look, un aspecte una mica diferent. I això és una cosa que la gent em comenta molt. A vegades els amics, per exemple, aquest cap de setmana he vist amics de Barcelona que no veig cada setmana i m'han comentat el canvi de look. Molts cops també els alumnes que fem una classe setmanal i quan el look ha canviat significativament d'una setmana a l'altra, doncs també m'ho comenten, o a vegades algun familiar també. I fins i tot, per exemple, quan m'afaito, hi ha gent que em diu «Ostres, ets una persona diferent, sembla que siguis una altra persona». I bé, com que sabeu que en aquest canal principalment hi faig vídeos parlant d'algun tema qualsevol en català perquè vosaltres pugueu fer pràctica d'escolta activant els subtítols i així poder anar adquirint vocabulari i estructures noves en català, doncs avui he pensat que aquest és un tema interessant a comentar, com és que canvio tan sovint d'aspecte, tant pel que fa al cabell com la barba. Crec que aquest és un tema que mai he comentat als vídeos, de manera que estic segur que podrà sortir-hi una mica de vocabulari nou per a vosaltres. Recordeu que podeu trobar la transcripció sencera i l'àudio en MP3 per descarregar d'aquest vídeo i de tots els altres que pujo al canal a la plataforma de Patreon del projecte, que podeu trobar a la descripció de tots els vídeos de YouTube que penjo setmanalment, i allà, en aquesta plataforma de Patreon, amb una petita subscripció mensual podeu obtenir aquests materials i a més donar suport al projecte. Moltes gràcies a tots aquells que ja us heu subscrit. Doncs com deia, si em seguiu de manera regular al canal, segur que us heu adonat que el meu aspecte físic canvia bastant sovint. I la veritat és que tots aquests canvis són bastant fortuïts. No són buscats, no sóc una persona que constantment pensi «Ostres, m'agradaria provar aquest aspecte amb la barba d'aquesta manera, el cabell d'aquella manera, la roba d'aquesta manera», i intentar buscar un aspecte, una estètica molt concreta. No sóc una persona així. De tant en tant sí que potser en algun moment m'ha vingut de gust fer un canvi de look concret per buscar una cosa concreta. Per exemple, fa anys em vaig deixar el cabell llarg fins les espatlles i en aquest cas sí que era una cosa buscada. O també hi va haver una època on tenia jo la idea de deixar-me la barba tan llarga com pogués. Per tant, sí que hi ha hagut alguns moments en què he buscat algun look concret, però ara mateix, per exemple, el look que tinc ara de barba llarga i cabell curt, no és una cosa buscada, és una cosa totalment fortuïta que segurament la setmana que ve o d'aquí 2 setmanes ja serà diferent. I a què es deuen aquests canvis fortuïts? Doncs es deuen bàsicament a 2 coses. La primera és que el cabell i la barba, tots dos creixen relativament ràpid, però no al mateix ritme. La barba creix molt més ràpidament que no pas el cabell. I el segon fet és una mica el que he comentat abans, que jo no busco una estètica concreta. Més o menys qualsevol estètica que quedi presentable de cara al públic m'està bé. Llavors, com que la barba i el cabell són les 2 coses que canvien més i que determinen el look, l'aspecte, doncs anem a comentar una mica com canvien cada una de les 2. En primer lloc, el cabell. El cabell creix, però no tan ràpid com la barba, com he dit. Veieu, ara me'l vaig tallar fa poc, el tinc bastant curt per aquí i aquí una mica més llarg. I normalment jo puc aguantar uns 2 mesos, o fins i tot potser una mica més, des que em tallo el cabell fins que el tinc ja tan llarg que necessito tornar-me a tallar una altra vegada. I, naturalment, el cabell jo a mi mateix no me'l puc tallar, per tant, vaig a un perruquer, a un barber, que em talla el cabell, i, naturalment, aquest és un servei de pagament, no? Has de pagar perquè algú et talli el cabell. Jo no tinc un problema en pagar-li al barber o al perruquer la seva feina, però com que tampoc és un servei superbarat, aviam, pots trobar de tot, Pots trobar llocs que t'ho facin per 8 o 10 euros, però normalment llavors en aquests llocs van molt ràpid i l'experiència no és gaire agradable, és el meu punt de vista. I si vols anar a un lloc que t'ho facin més o menys bé, perquè sí, el que a mi no m'agrada és que m'ho facin malament, això sí que no m'agrada. Si vols anar a un lloc que t'ho facin més o menys bé, doncs dels 15 euros no baixes. I jo, per exemple, ara estic anant a un lloc que ho fan a 17 euros. Que em sembla bé, no estic dient que sigui car, és un preu que em sembla just i raonable, que pobres ja els hi deu costar prou
que els hi surti el negoci després de pagar el lloguer i els impostos i tot, però vull dir que, bé, són 17 euros, no és un gran preu, però tampoc són pocs diners. I, com he comentat, com que jo no dono especial valor a l'estètica concreta que tingui en aquell moment, doncs aquests 17 euros que he de pagar per tallar-me el cabell, doncs si els puc pagar amb una menor freqüència, doncs millor. No tinc una pressa especial per anar-me a gastar els diners i aconseguir un look concret, un aspecte concret, no? Per tant, doncs intento allargar-ho al màxim, no? I això com es fa? Doncs tallant-lo tan curt com puguis i després deixant-lo créixer tant com puguis, com dic, mantenint sempre un aspecte presentable de cara als altres. Per tant, tret que molt especialment jo tingui una necessitat concreta d'aconseguir un aspecte molt concret, aquest és el patró que segueixo pel cabell. Tallar-me'l molt curt, esperar que creixi fins al límit que ja començo a dir ostres, ja em cau el cabell sobre els ulls. Una mica el vídeo de la setmana passada ja tenia el cabell aquí sobre les celles, una mica em tapava una cella fins i tot, no em sembla? I ja una mica més ja em cauria sobre els ulls, de manera que sí que ja vaig veure que era moment d'anar-me-la a tallar una altra vegada. I ara que me l'he tallat a mitjans de juny, doncs compteu juliol, agost, fins a mitjans o finals d'agost no me l'hauré de tornar a tallar una altra vegada. Això pel que fa al cabell. I l'altra variable que hem comentat que canvia molt sovint és el tema de la barba. Llavors, bé, la barba naturalment s'ha d'afaitar. Vigileu si sou castellanoparlants, que en castellà el verb és afeitar amb una E i en català és afaitar amb una A. Sí? Bé, això, t'has d'afaitar, no? I això sí que és una cosa que puc fer jo mateix a casa. Aviam, si volgués, podria demanar-li al barber també que m'afaités, però tenint en compte que és una cosa que s'ha de fer diversos cops a la setmana, o com a mínim un cop a la setmana, com a molt mínim, doncs no té sentit. Com us he dit, vaig al barber un cop cada 2 o fins i tot 3 mesos. I també tenint en compte que és una cosa que pots fer ràpidament a casa, doncs tampoc és una cosa que senti la necessitat d'haver de pagar perquè m'ho facin. I pel tema de la barba, jo us he dit que en general no m'importa gaire l'aspecte que tingui mentre sigui presentable, però hi ha una cosa que sí que m'importa, que és que no m'agrada estar completament afaitat sense gens de barba. Això sí que no m'agrada. No ho sé, potser perquè em veig molt com un nen, com un nadó petit. No sé, m'agrada veure'm més amb una mica de barba, ni que sigui. No cal tanta com ara, no és que sempre la necessiti tenir així de llarga, però sí que m'agrada que hi hagi com a mínim una ombreta, sí, per aquí per les galtes, sí, tota aquesta part de la cara són les galtes. Sí que m'agrada que hi hagi una petita ombreta. I això què implica? Que l'opció més senzilla, que seria amb una ganiveta d'afaitar purament cada 3 o 4 o 5 dies, afaitar-me completament tota la barba perquè quedés com, diguéssim, la pell sense gens de pèl, doncs aquesta opció per mi no és viable perquè això sí que aquest és un aspecte que a mi no m'agrada. Si puc, l'evito. I quin és l'altre tema important? Com que jo em deixo créixer una mica la barba, quan ja n'hi ha una mica com així o fins i tot una mica menys, llavors, a l'hora d'afaitar-se, quan ja és una mica llarga, quan ja hi ha un dit de barba, ja no és tan senzill afaitar-se. Ja no pots agafar senzillament la maquineta i fer així, amb res, amb 3 o 4 minutets, afaitar-te. Ja no és tan ràpid. Quan està així de llarga ja, amb la ganiveta et fas mal, potser no et fas mal, però trigues moltíssim, queda plena totes les petites ganivetes, els petits talls queden plens de pèl i trigues moltíssim i t'acabes fent mal o trigues molt i no és gens pràctic. I com que no puc utilitzar una ganiveta d'afaitar, doncs utilitzo senzillament una màquina que sí que elimina el cabell, però no el talla justament a l'arrel, sinó que el deixa una miqueta llarg, potser uns mil·límetres, perquè, com us dic, no quedi això com un nadó, sinó que quedi aquesta ombreta que us comento, no? per tota la cara. Ara bé, què passa? Que si començo a deixar la barba créixer durant setmanes, ara, per exemple, la tinc bastant llarga, però es veu bastant presentable, com a mínim des del meu punt de vista. Però si es veu presentable és perquè jo l'estic delimitant, d'acord? Una mica per aquí, d'acord? Perquè em creixeria més amunt, si no la tallés per aquí, creixeria una mica més amunt per les galtes. Això és un dels fets, que això quedi una mica més recte. Ja ho veieu que no ho tinc 100% recte, però bé, que no pugi per aquí, d'acord? Això és una primera cosa que jo vaig controlant. Però més important que això, que no m'importa tant, és el tema del coll.
Sí que, com veieu fins aquí, aquesta línia més fosca d'aquí, la barba a mi, de natural, em creixeria fins aquí. I això sí que tenir tot el coll així, ple de barba fosca, això és una cosa que tampoc m'agrada especialment. Trobo que no fa gaire goig, que no queda especialment bé, és el meu punt de vista, potser hi ha gent que sí, no hi tinc cap problema, però jo, per mi, doncs, no m'agrada veure'm amb tot el coll negre. I a més, això el que ajuda és que la barba et delimita la cara contra el coll, no? Vosaltres ara veieu molt clarament el límit de la meva mandíbula, de la cara, en contrast amb el blanc del coll, no? Doncs això és una cosa, un efecte que si tens tot el coll ple de barba, doncs ja no es veu i no queda ben bé clar on acaba la cara i on comença el coll. Llavors, per mi, afaitar-me queda dividit en dues accions diferents. Una és retallar els contorns de la barba, les galtes i el coll, i l'altra és literalment, doncs, eliminar tot aquest pèl, tot aquest gruix de pèl al voltant de la cara. D'acord? Són dues coses diferents. Les galtes i el coll sí que ho faig amb escuma i ganiveta d'afaitar perquè quedi absolutament o tant sense pèl, diguéssim. Ara ja fa un parell de dies que m'ho vaig fer, per això ja podeu veure una mica aquí l'ombreta aquesta, però poquet. I això sí que ho he de fer cada setmana, potser cada 4, 5 dies ja perquè quedi bé, crec que ho he de fer cada 4 o 5 dies, però és molt ràpid, trigo molt poc, només m'he de posar una mica d'escuma aquí, una mica d'escuma aquí, em passo la ganiveta i res, en 5 minuts està fet. I, en canvi, el que porta més feina, que és afaitar-me tot això, això ho faig més o menys un cop al mes. Precisament he estat buscant els vídeos que he pujat al canal, perquè com que allà els gravo cada setmana i els penjo i es veu com tinc la cara, doncs és una bona manera de veure quan va ser l'última vegada que em vaig afaitar. I he vist que l'última vegada que em vaig afaitar va ser fa un mes. De manera que ara ja veieu que la tinc bastant espessa, bastant fosca, bastant gruixuda, la barba, i ara ja comença a apropar-se al moment d'afaitar-me una altra vegada. Suposo que ho faré en algun moment d'aquesta setmana que ve o de la que ve. I això d'afaitar-me tota la barba és una cosa que també intento allargar al màxim possible, perquè quan tens la barba així bastant espessa com la tinc ara i t'afaites amb màquina, els pèls surten disparats pel lavabo. El lloc on t'estiguis afaitant queda cobert de pèls. Jo ja cobreixo la pica, sí, la pica és la zona de ceràmica on hi cau l'aigua de l'aixeta, doncs jo ja cobreixo la pica amb paper de diari, de manera que tot el pèl que caigui per allà ja quedi al paper i després només l'he d'embolicar, queda el pèl a dins i ho puc llançar molt fàcilment. Tot i això, sempre després s'ha d'escombrar una mica al terra o netejar els voltants de la pica perquè és inevitable que hi caigui una mica de pèl. I com que això sí que porta una mica més de feina, que no pas només retallar les galtes i el coll, doncs això sí que també ho vaig allargant i com que no em molesta l'aspecte aquest amb barba llarga, com que ja m'agrada tenir la barba llarga, doncs ho vaig allargant i això ho faig un cop al mes o fins i tot cada 5 setmanes o una cosa així. I bé, tot això perquè us estic explicant? Perquè, com veieu, els tempos d'això i d'això són diferents. I què passa? Que, per exemple, ara, quan em vaig tallar el cabell l'altre dia, doncs tenia la barba llarga. Per tant, just abans de tallar-me el cabell, tenia cabell llarg i barba llarga. Això és un primer look, un primer aspecte. Cabell llarg, barba llarga. Ara m'he tallat el cabell, però continuo tenint la barba llarga. Per tant, ara tinc cabell curt, barba llarga. Segon aspecte. Ara, la setmana que ve, segurament, m'afaitaré la barba. Per tant, tindré cabell curt, barba curta, també. Tercer aspecte. I llavors el cabell i la barba aniran creixent una mica tots dos junts, de manera que aniré passant per una etapa intermèdia on tindré el cabell a una llargada mitjana i la barba també amb una mica d'ombra però no tan llarga com ara, fins que torni a tenir també el cabell bastant llarg i la barba bastant llarga i llavors segurament m'afaitaré i tindré el cabell llarg i la barba curta. Que això va ser l'últim vídeo aquell que us he posat aquí de l'última vegada que em vaig afaitar, estava en aquella circumstància, no? Amb el cabell llarg i la barba curta. De manera que ja ho veieu, per aquests fets que són una mica independents, la freqüència amb la qual em tallo el cabell i la freqüència amb la qual m'afaito la barba, doncs vaig passant per totes aquestes etapes diferents on es combinen de manera diferent el cabell i la barba i això fa que tingui molts aspectes diferents al llarg del mes o cada 2 mesos passo per potser 4 o 5 aspectes diferents. I la veritat és que, com us dic, això és una cosa absolutament fortuïta que no busco, però és una cosa que m'agrada. La veritat ja m'agrada anar canviant, així no em veig sempre de la mateixa manera. Ara puc provar
trobar una mica aquest look així, amb això que es diu... En anglès es diu faded, això en català es diu degradat, no? Aquest degradat d'aquí i la barba llarga, que dona un aspecte una mica més com masculí, per dir-ho així, o més d'home una mica més gran. I en canvi, d'aquí poc, quan m'afaiti la barba, quedarà un look una mica més com d'adolescent, no? Encara tindré aquest degradat, però sense barba serà com més d'adolescent, i llavors de mica en mica tot anirà creixent i ja serà un aire una mica diferent. I bé, ho trobo interessant, passa de manera fortuïta, però ho trobo interessant. I em sorprèn a mi la gent que aconsegueix mantenir sempre el mateix estil, més o menys, de cabell i de barba. Suposo que, home, pel cabell vol dir que molt sovint, cada 2 o 3 setmanes, van al perruquer. I per la barba també el més fàcil de mantenir és si la vols completament afaitada, senzillament cada pocs dies et passes la ganiveta i ja ho tens així. I suposo que també hi ha gent que es deixa la barba llarga i que llavors es cuida la barba, no? Que ja només, diguéssim, la poleix una mica que no surtin pèls així descuidats, però sempre la té així llarga i molsuda, com per exemple el meu tiet abans també la tenia així sempre llarga i de fet jo si l'hagués vist sense barba potser no l'hauria ni reconegut perquè el vaig veure sempre amb una barba així ben espessa i molsuda. De manera que bé, això és una cosa que cadascú tria, hi ha moltes opcions diferents i jo, per totes aquestes circumstàncies fortuïtes, casuals, doncs resulta que tinc 4 o 5 looks diferents cada any. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui, un petit comentari sobre el meu aspecte físic i els meus canvis de look pel que fa a la barba i al cabell. Espero que hagi sortit vocabulari interessant per vosaltres, que hagueu pogut, doncs això, no? Fixar-vos en els temps verbals, les expressions, els verbs, el vocabulari i tot això, i que les coses que més us costin, doncs us les aneu apuntant o com a mínim hi pareu especial atenció i les aneu repetint. Això, creieu-me, que és una cosa que si feu regularment amb tots els vídeos que pujo, notareu molta millora en el vostre català. Com sempre, si us ha agradat el vídeo, podeu deixar-hi un like, subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, seguir-me a Instagram per estar al dia de totes les novetats i donar suport al projecte a través de la plataforma de Patreon que trobareu a l'enllaç a la descripció del vídeo. Això és tot per avui, ens veiem a la propera. Apa! Ciao!